Vostè pot dormir? Vostè pot dormir als autocars? Jo no. No he pogut mai dormir als autocars. Ni de petita. Ni a les excursions d'escola. Mai. Vostè pot? Depèn. Com depèn? Depèn de qui tingui assegut al costat. Ah, El millor és no dormir. perdoni? Per dormir als autocars. El millor és no haver dormit. Això és el que faig. Només dormo quan vaig a un autocar d'un lloc a l'altre. Al revés que vostè. Com es diu? Eva. Eva Cargol. Marta Bullock, psicòloga i taxista. 5 minutos y estamos en Soria. Ah, ciutat de Sòria. Final i principi de la meva cerca i dels meus anhels. També ha vingut a buscar l'amor a Sòria. Però què us passa a tots? M'ho va dir una senyora. Una senyora, una senyora. I com es fa? Doncs com sempre. Vostè baixi de l'autocar i compti fins a 7. I aleshores... Aleshores, què? Aleshores... Màgia. No? Estación de Soria. Ran! Bueno, escolta, felicitats. Primer que res, felicitar l'Àlex, que l'ha clavada. No,